nom de Josep Barba? Barba Raventós. Per què dimonis aquells grecs lluitaven tan tossudament contra l'imperi? Que no veien que ell era el rei del món? Com podien desafiar-lo? El general espartà li va dir: perquè els grecs són homes lliures i no volen perdre la seva llibertat. Us demano un esforç més. Un esforç més. Sé que sempre us demanem l'esforç a vosaltres, però som els que som. Ha dit abans l'Àngel Font que necessitarem calés. És això. Tots aquells que sapigueu algun que li sona algun euro, que ens avisin. Perquè ho necessitarem. Una candidatura, com deia, insisteixo, de gent normal. De gent que treballa per un objectiu, que és la independència del país, la democràcia del país i el benestar del país. Un recordatori perquè els companys del Pallars si no em liquidaran. Jo ja m'he inscrit i he pagat. Hi ha una festa, per anar almenys ho passarem algun dia, en un poble que no és el meu poble, perquè és la Pobla de Segur i això es quedarem, i voldria que perdessin sempre, inclús quan s'entrenen, I a més, quan no feia ja que va fer un gol aquest dia, no sé si vinguin d'equip, mai un de tren faria un gol d'aquestes característiques. Moltes gràcies i us demano a tots i cadascun dels candidats que formen part d'aquesta candidatura que si sou per aquí, encara heu aguantat tot això, pugeu acompanyant-nos a final amb nosaltres per acomiadar aquesta assemblea.
que surts i no t'has fet res.